Badalona és tan bonica com canta Montserrat. Encara que pel fet d'estar usat a Barcelona pugui semblar una ciutat dormitori, Badalona té molta història al darrere. I va ser fundada per romans al segle I abans de Crist, just aquí, al barri de Dalt la Vila, amb el nom de Baétulo. Bae, que significa badia en bretó, tu, que vol dir al costat, i lo, que es traduiria com barraca o cabana. És a dir, poblament al costat de la badia del riu Besòs, el que s'ha acabat convertint en la Badalona actual. El creixement de la ciutat va ser degut a la industrialització i a l'arribada del ferrocarril, ja que per aquí passava el primer recorregut de tren entre Barcelona i Mataró l'any 1848. Un dels llocs on més temps passen els badalonins és en aquesta rambla. No és una rambla qualsevol perquè es va crear paral·lelament al mar, en lloc de fer-se perpendicular sobre les antigues rieres. I aquestes palmeres tan identificatives fan que molta gent d'aquí l'anomeni Padafornia. Un dels símbols de la ciutat és el pont del petroli, que s'endinsa a 250 metres al mar. Tot i que no s'hi pot passejar, permet tenir una vista privilegiada del mar Mediterrani. Als anys 60 servia perquè els vaixells descarreguessin els productes petrolífers a la costa, i tot i que va estar a punt de desaparèixer, la lluita del badaloní Josep Valls i Pla va permetre mantenir-lo i actualment és propietat de l'Ajuntament. I al costat hi trobem la fàbrica de l'anís del mono i et preguntaràs, per què del mono? La història que s'hi amaga al darrere és que la família Bosch, fundadors de la destil·leria, tenien negocis a Amèrica. I va ser just en un d'aquests viatges que van arribar amb un mono que es va convertir en la mascota de la fàbrica i es va fer molt popular a la ciutat. I a més he fet una cosa, viure les festes de maig amb tots els badalonins. Aquí a Badalona cremen aquest dimoni de 12 metres, però per què ho fan? La cremada del dimoni és l'acte central de les festes de maig de Badalona, Antigament les festes eren purament religioses. on es feia la passada del Sant i l'ofici. Aquí, a l'església de Santa Maria. Amb el pas dels anys, la festivitat no es celebrava tant, però uns pescadors badalonins sempre cremaven aquí a la platja per aquesta època una figura. El qual probablement només era un tros de proa vella i que es va acabar convertint en el que és avui la cremada del dimoni, sent símbol de purificació i renovació. El primer dimoni que es va cremar va ser el 1940. I el seu disseny acostuma a fer referència a temes actuals, culturals o socials. I el d'aquest any no podia ser un altre que en homenatge a tots els voluntaris de la Dana de València. El dimoni, com pots veure, està acompanyat de molts dimoniets que són fets pels més petits de la ciutat i que han portat amb l'escola durant aquests dies. I no només això, perquè els badalonins tenen una altra tradició. Que és aprofitar la cremada perquè els més petits de tots li tirin el xumet. Un dels elements importants de la festa és el mocador. Que llueixen els badalonins des de fa 25 anys pels carrers i guarneixen els balcons de la ciutat amb els mocadors d'altres anys. Però la cremada del dimoni està envoltada de molts d'altres protagonistes que fan que el mes de maig sigui màgic a la ciutat. Com la nit del mono i la mulassa, l'àguila amb el seu ball, els miquelets o els diables i el seu acte sacramental. I ara que ja ho saps tot, que comenci la cremada. I com que teníem més ganes de saber més coses sobre Badalona, hem buscat algú que ens expliqui lo bé que s'hi viu. No, si està bé Badalona, no vingueu, no vingueu. En tota la meva vida m'he mogut 2 carrers. A mi aquesta cosa de ser de barri és una cosa que m'encanta. Quan jo era petit a Badalona, per exemple, el meu carrer no estava asfaltat i jo jugava al guà, que és fer un forat a terra i amb les bales, amb el que en deien caniques, tiraves i llavors anaves dient guapi, bueno, xiva, rexiva, saps? I després ja van asfaltar els carrers, però quan passava un cotxe era com, però no, tot això d'aquí era un desastre. Jo venia a la platja algunes vegades i quan sorties de la platja sorties amb petroli enganxat, perquè aquest pont del petroli en realitat era el pont del petroli amb un vaixell, amb un petroler que jo l'havia vist, el petroler. Sí. I tot això d'aquí eren com uns dipòsits per guardar el petroli. Sí. Com va ser això, aquest contacte amb els mitjans? Nosaltres érem un grup molt actiu de la parròquia Sant Josep de Badalona, que érem un grup d'esplai. Sí? Volíem fer un viatge als Alps i necessitàvem diners. I vam començar a fer coses random. Començar a fer com un grup d'animació infantil, que cantàvem i també guanyàvem diners. Érem rics i tot, Sí, no? Per cada bolo guanyava jo 10.000 pessetes en aquella època. I això després em va servir molt per ser home del temps. El que tu destacaries, potser que sí, algú que no ha vingut mai. Que fem aquest dimoni que el plantem a la platja i llavors ja es crema, que hi ha un cert debat perquè sovint hauria de ser un dimoni d'alguna cosa dolenta que vulguem eliminar. Reivindicativa? Sí, però aquest any, per exemple, són els voluntaris que van anar a ajudar a la Dana de València, per tant, és com alguna cosa que agraïm. És bonic, no? Que fa com I li fem un homenatge, però hi ha bastanta polèmica, sobre si s'hauria de cremar el dolent o s'hauria d'exalçar les coses bones. A Badalona tenim el badiu, que se'n diu també, que és el pati, n'hi diem badiu. A casa meva tinc un badiu, també. Jo tinc un llimoner i una olivera, en realitat, com a arbre que tenim al pati. Micaco, que és... No sé ni com es diu en castellà, crec que és un nest. Doncs Edu, ara venim de conèixer un badaloní de tota la vida, en Tomàs Molina, i llavors buscàvem un altre
que ens expliqui també altres cosetes sobre Badalona. Què és per tu Badalona? Bada Bronx és tranquil·let. La veritat, que no hi ha punyals, viu molt bé i jo espero seguir vivint tota la meva vida si puc aquí. Aquí a Badalona, respirar el Mediterrani, és com un poble, realment és una ciutat i és molt gran, però sí que és cert que aquí a Badalona ens coneixem entre tots i de tants anys, doncs això, no? Acabes fent amic de tothom. Com són la gent d'aquí? Una persona que faci el vermut a la Rambla, que li agradin les coromines, que se'n vagi a fer gelats a Can Soler, sigui de la penya. Aquí hi ha molts equips de bàsquet. Badalona és el bressol del bàsquet. Hi ha tot de clubs, hi ha moltíssims clubs amb molts equips federats. Si vas pel carrer trobaràs sempre un nen o una nena amb una pilota a la mà jugant votant-la i no sé, jo la veritat és que m'ha amat bàsquet de tota la vida perquè la meva família també ve del món del bàsquet. Què té d'especial aquest camp per tu? M'ha vist créixer tant a mi com a molts peques, molts jugadors de la Minguella i és molt especial perquè porta el nom del meu pare que ara fa 5 anys que va morir. Doncs tota la ciutat de Badalona li va voler fer aquest homenatge perquè el pavelló de Casa Gemmes doncs finalment es digués Casa Gemmes Albert Esteve. Ja veig un home que va amb el mocador de les festes de maig. Què suposa per tu tocar com a cap de cartell d'aquestes festes aquest any? És un premi, és un premi. Les festes de maig són les millors festes que hi ha a Catalunya.